nostra. A Catalunya tenim els millors pilots de trial. Atenció a aquest pilot de Vertigo, perquè debuta aquest any al Campionat del Món d'X-Trial, de Trial Indoor, i atenció perquè està cridat a ser una de les grans figures. Aplaudiment per rebre Arnau Ferrer! Aviat comprovarà com anima el públic del Palau Sant Jordi, el públic de Barcelona, el públic de Catalunya, el públic espanyol, que està aquí a Barcelona, apoyando a los nuevos talentos de este deporte, a las figuras de los próximos años. Aquesta és una d'elles, Arnau Ferrer. Ser-hi aquí és tot un premi, una jornada històrica per ella, evidentment. De moment amb dos. Arnau Ferrer, com veureu, els pilots molt sovint miren el marcador de temps que hi ha a les grades, els cronòmetres, els comptes enrere, perquè evidentment volen evitar el 5, que els hi cau si superen el temps màxim de 6 minuts. Llàstima caiguda, fiesta, aplaudiment d'Ani! Aplaudiment d'Ani per Arnau Ferrer! No pot, eh? S'ha fet mal el genoll. Recolzament de Carter, un punt. És un altre peu, dos, de moment dos. Aplaudiment d'Ani per Arnau Ferrer! Atenció perquè s'ha fet mal l'Arnau.